Este creía que no me iba a todo. Ya, no. També això és seva? Oh, del camp de l'illa. Furtar? Sí. I això està bona. Què és això, Nietzsche? Oh, un manjar. Eso es un manjar. Anguileta? Com es diu esta anguila? Anguila frigida. Però el tamany, pel tamany. Anguila de xocoteta. Del camp de funciona, ja. Arriba o Homenaje,